a tothom. Nosaltres som els nens i nenes de primer de l'ESO de l'Institut Lluís de Peguera. Nosaltres som el Ryan Rambouk, el Xavier Fumea Medellín, el José Gorreta i jo, per últim, que sóc el Ryan Talvey. I avui nosaltres us explicarem una obra de teatre tradicional catalana que es titula Els Pastorets. Això ho vam estar treballant durant el primer trimestre i teniu que apagar els telèfons mòbils i no cal que graveu perquè ja hi ha una persona encarregada de fer tot això. I d'aquí uns dies a totes les famílies dels alumnes s'ho compartiran. Esperem que us agradi. En el segon bosc que trobeu, seguiu recte després del quart pi que trobeu en travessar el tercer rierol del cinquè turó de... Què és això? Ai! Ostres! Menys mal! Cordons! Quanta gent aquí asseguda! Però vosaltres? A veure, tu és que ponen a Sant Telm? No, espera... Betlem! Sí, a Betlem. Saps per on anar a Betlem? No. Tampoc? Doncs veia quina ajuda. Aquí molt sèrio tota la pesca, però com no espavilem se'ns tira el temps de sou. Siguem francs, que jo tampoc sé ben bé què és això, ni de què va el tema. A mi m'han dit, tu, rovelló, vés a buscar el lloquet, que es veu que hem d'anar tots allà, a Betlem. Que es veu que hem de portar matons, figues i olives, que es veu que vindran Josep i Maria i que ha de néixer el nen Jesús. Sí, clar. Anem, portem, tot el que vulguis. Però jo així, amb aquestes instruccions, sense GPS i en ple desembre... En fi. Bé, ara si no així, podeu parar aquí. Ja nosaltres anem fent via. I ja direm que vingueu més tard. Bé, aneu alerta i tingueu bon vespre. A veure, quan anàvem? Al segon bosc, tot just passant pel tercer rierol. Aix, i les banyes! Ves cap aquí, porta això cap allà i ves a buscar el banyó. Estúpid, estúpid, Satanàs! Amo al Senyor i a l'infern. I qui dimoni es pensa que sóc jo? Un qualsevol? Un poca pena? Ja ho deia mare ja. Llucifer, rei, és massa bo. Rei trepitjar per Satanàs, que al final passarà per davant. Encara recordo quan em va deixar guanyar el concurs del corder, quan just tenien les banyetes petites i que eren de ganàpies, i així m'ho va agrair. Estúpid, tracta'm bé com un criat. A mi després que no el canviaré la per ell, he vull estar desconsagrat. Però no, a mi no em va néixer més. He d'aprendre la determinació. Sí, això s'ha acabat. Avui mateix em vaig a buscar i poso les coses clares. 4 paraules i així, amb el que he posat, que hi posa i... Aix! Prou punyetes són aquests inútils quan els necessito! Ah, l'estúpid! Banyot, banyeta! Aquí us dic! Banyetes, banyot, banyes! Voleu fer el fotut favor de venir aquí ara mateix? Colla marrissos a secs? I d'aquí jo que venim, mestre! Disculpeu, mestre! Mestre? Qui et penses que sóc jo? Sant Mateu? Sant Jaume? Home, Sóc el teu amo que m'has reclamat! Disculpeu, amos, que estaven avivant les caderes i no els sentíem i... Que no em sentíeu! no, ves que no sentien. La meva veu retrona per tots els racons del món. Soc Satanàs, el rei de les tavernes, l'obscuritat, l'amo i el senyor de l'infern. Tinc una missió per vosaltres, llefiscosos. Tenim. Com? Però tenim, els dos tenim. Tinc una missió per vosaltres, talussos. Digueu-nos que les vostres ordres seran portades a terme amb celeritat i contundència. Pilota. Rebé Calistens,
que és el favorit del mestre. De l'amo. A veure, estúpids, he rebut notícies. Com? Que els dos Però tu què li pones el passa? A mi no, res, no sé de què parles. Per què em talles tota l'estona trons de soca? Callat, jo no pas. A veure, Anyecta, deixa'm el que portes, em pot cap que tens, que fa temps que ens coneixem. Jo fa temps que jo... Què, tu què, Lucifer? No tinc temps per a aquestes històries. Disculpeu, amo, però estem esperant ordres. Cert, per on anava? Ah, sí. He rebut notícies, rumors, només rumors, i no m'agraden gens, i menys si venen d'allà dalt. Què heu sentit més? Vull dir, amo. Res en concret, però al cert s'estan movent coses. Sant Pau, Sant Mateu, Sant Jaume i Sant Pere estan amunt i avall tot el dia i tenen a les cotorretes blanques assajant tota l'estona. Cotorretes blanques? Els angelets, burro! Els fan cantar i assajar cançons per si a cas no sé què, que no sé quantes, per arribar no sé on, i no sé quines històries. No sabeu res més, amic? No, he estat enfeinat amb altres coses. Em necessitaven per ir al sud d'Europa per no sé què, era un procés d'unes urnes que no trobaven. I m'he retrasat una mica amb el treball del pis. I què voleu que fem, mestre? Amo inútil! Amo, disculpeu. Haureu d'anar a Lucifer i pujar al cel. Ai, no! Però com que sé, però és que... M'és igual, fareu el que jo digui. Però senyor, allà fa pudor de cotó, la roba neta de suavitzant. De duetes de part marmelada. Cobenets, quin Pues, fàstic. roba neta. Marmelada maduixa. M'és igual. Doncs a mi no. Vols que jo d'una vegada hem d'esbrinar què estan fent aquells vells quatre xarruts i baixeu d'immediatament a explicar-nos. Queda entès? Sí, amo, això ho farem. Queda entès? Sí, amo. Ah, i de tornada passeu pel fons de Cal Emília i em porteu una coca d'aquelles tan eixerides que fa la bona dona. Punyeta, sí que n'estan de bones. No pateixi, senyor. Una coca de Cal Emília marxando. Això, tu dones corda. Hem de posar ordre o així no hi ha manera. No pot ser que cada cop que marxem a fer coses us trobem remenant les aletes d'aquesta manera. Quines coses són, Mateu? Coses de sants. Ves ganes de fer tu. Això no seriós de cap de les maneres. Estem molt disposats a vosaltres. Que sí, Sant Jaume? Sí, tant que sí. A veure, jo assajar les cançons. No sé pas si creure-m'ho. Penseu que tenim una gran responsabilitat. No sabem pas quan pot arribar el tren. Quan aquest arribi, ho hem de fer a la perfecció. A la perfecció. Però Sant Mateu, és que ens avorrim molt. A més, no sabíem quina cançó havíem de fer, com ens feu estudiar tantes. No et queixes, ja n'hi ha prou. Assajar, assagir. Bé, comencem pel gran exercici. Ben posat, sisplau. Esclarim les veus. No. Quants cops ho he de repetir? Lleuger, més lleuger. Sobretot tu, Sergi. Sembla que estiguis a calma, t'està bufejant. La, solemne. Sol. Tu confons un rei com una casa. Precisament, Sant Pau, és això el que jo tenia. Bé. Tornem a començar. 12 compassos abans de la senyal. 1, 2 i... No. Lleuger, més lleuger. Sobretot tu, Sergi. Sembla que estiguis a calma, t'està bufejant. Jo no en tinc la culpa, Sant Pere, és que estic canviant la veu. Ja ho sé, i en això no podem fer res. Mentrestant, tots hem d'intentar fer un esforç. I entendre el que canteu, encara que sigui escrit en llatí. Glòria, en Jesús Déu, glòria de boles altures, que de cantar amb lleugeresa, melodia, escolteu. Glòria
Escolta, com es dirà la nova festa? No me'n recordo. Que et sento, es dirà Nadal. Quin nom més divertit! Doncs així dirà, i ens haurem d'acostumar a recordar-nos. Quin dia és avui, Sant Jaume? Avui és 24 de desembre. Clar, no és un número rodó. I què que no sigui un número rodó? Veus quina bestiesa que dius tu ara? Home, que no sigui un número rodó i fa molt. Número rodó, garantia assegurada que quelcom especial passarà. Mira, em jugo una ploma que no serà abans del 1 de gener. Sant Mateu, Sant Jaume, Sant Pere, Sant Pau. Què ens portes? Un missatge, Sant Pau. Quin bomba, dona'm. Llegeix tu, no puc. No puc. Però porta cap aquí. Ja ha arribat, el que estàvem parlant, ja ha arribat. Què passa, Sant Pere? Què passa? Nadal, és Nadal. Avui, demà. És que ja hi som. Calleu, calma, tranquil·litat. Tosana. No podem perdre ni un minut. Serafí, sobre la nostra taula trobem un pergamí. Porta mentada de seguida. Penseu que aquí de no ja està tot fet? Això seria massa senzill. Ai. Com triga el Serafí? Sant Pere, què ara hem de fer? Si us sapigués, ja no estaria aquí. Oh, ara ve el Serafí. Afanya't. Gràcies. I ara, allunyeu-vos, que això no és per vosaltres. Instruccions per la festa de Nadal. Estels, bé. Pastorets dels seus amats, bé. Voleu fer favor de no estar aquí? Reis Mags, bé. Herodes, Betlem, sí. Fora d'aquí! Pessebre, bou, asa, bé. Bé, ara començarem pel començament. Tu, Gabriel, veus aquell núvol tan gran? Agafes aquell estel amb cua, el fixes a la punta d'un bastó i tornes aquí tot seguit. Sí, Sant Mateu. I nosaltres? Tranquils, abans de res més, anem a cantar. Sense us que valgui, no us preocupeu, hi ha treball per tothom. Sant Jaume, expliqui'ns què passarà. Bé, el programa és així. La Verge Maria espera un nen i Sant Josep anirà a un poble anomenat Betlem. I un cop instal·lats en un pessebre pels grups de la mitjanit, neixerà l'infant Jesús. Apropa't. Sabem format aquest estel? Doncs veniu. Veieu aquella gran taca blava on enmig una llença de terra en forma de bota? És la mar. La mar... Veieu aquella terra de color groc amb coses verdes al mig i una cinta blava? És... Veieu aquella ciutat més gran d'aquell país? Jerusalem. Exacte, aleshores, mireu, drets dits a la dreta hi ha un poblet petit. Doncs és Betlem. Tu, Serafí, baixaràs volant, poquet a poquet, fins a aquell lloc amb l'estel. I això és tot. I quan hi has d'anar? Doncs ja ara, bon viatge. I recorda, a poc, molt a poc, i no t'aturis a jugar. Adéu! I nosaltres a assajar, encara falta assajar la segona cançó. Una, dues... Encara faig? Pudor a cel! Se'm nota gaire? Doncs, ai sí, fas pudor al celler cotonet també. Ai, no! Necessito una dutxa de sofre? Urgentment! Ai, sí, una dutxeta ben calentona de sofre. Amb aquelles flames dins de les calderes. Hauríem de dir-li a l'amo que faci desaparèixer l'hivern de la terra, que sí? Sí, exacte. I ja de pas que pugen les temperatures de l'estiu. Escolti tu, senyor Lucifer, cada moïna. Estic cagat, tios. Ja veus, tu! Quina novetat! Què li passa, senyor Lucifer? Què li preocupa? Insensat, com et penses que s'ho prendrà l'amo que li expliquem tot aquest sereu del nen Jesús? Malament, segur. I qui et penses que rebrà quan li expliquem tot això? El Guanyafet, que sempre és al carrer. Inepte, que no tens ni idea com es posa Satanàs amb les males notícies o quan li surt alguna cosa malament.
Chris Rich. I love Chris Rich. Oficina del senyor Satanàs. L'atén Dolors que fa mal. En què et puc ajudar? Oficina del senyor Satanàs. L'atén Forca Esbudellant. En què el puc ajudar? Sí, senyor Trump, ho entenc perfectament. Trump quedar i aquí a l'agenda està posat que Satanàs l'atendria el proper 43 de desembre i
assabentar de cap manera necessita. Que no, passi-ho bé, senyor Trump. Molt em temo que això no podrà ser, senyor Judas. Avui ha marxat esperitat del seu despatx i només ens ha dit que tinguem tota mena de trucades i encàrrecs. Haurà de trucar més tard o ja si no demà. Bon dia tingui. Però què passa avui? Els telèfons s'han tornat bojos. Ja, no ho sé pas. Avui ja és el 5è cop que... Oficina del senyor Satanàs, atén dolors que fa mal, en què el puc ajudar? Oficina del senyor Satanàs, l'atén forca esbudellant, en què el puc ajudar? Ho sentim molt, però les demandes i les comandes de calderes infernals aquest mes estan sobrepassant la nostra producció. Haurà de ser ja passat l'estiu vinent. Gràcies per la seva trucada. Sí, Judas, sí. Ja he dit que truqués més tard, però no que truqués en 30 segons. Ja li passaré l'encàrrec, sí. Oficina del senyor Satanàs, l'atén dolors que fa mal, en què el puc ajudar? Oficina del senyor Satanàs, l'atén dolors que fa mal, en què el puc ajudar? Señor Don Francisco, ¿qué? Es que no lo oigo bien. ¿Arriba qué? ¿Arriba la caña? Oficina del senyor Satanàs, l'atén forca esbudellant, en què el puc ajudar? Hombre, Judas! No, no ha arribat encara l'encàrrec, igual que fa un minut. Vostè no té feina, oi que no? Ai, per favor, no en tenia res. Quin esgotament! I això tot el dia. Jo tinc les banyes rebentades. Ja, i jo a cua, jo si torno a trucar en Judas plego forques. Quina cosa més pesada, per favor. Ai, has encarregat els nous models de flames que va demanar l'amo? Sí, ahir mateix. I tu vas trucar per encarregar els nous models de les forques? Sí, aquest matí. I tu has reservat les tones de sofre? Sí, ho vaig fer. Ai, no ho he fet, que és un blolla. Quin desastre, secretari. Sí, tu riu. I tu vas anar a buscar els llibres de bruixes i els vas portar a Boscovit, com va dir l'amo? Ai, verge. No blasfemis. No, no ho vaig fer. I ara què? Tu escolta, jo me'n vaig corrents a veure si enganxo el repartidor. Ja t'ho faràs. Oficina del senyor Satanàs, l'atén forca esbudellant, en què el puc ajudar? Miri, Judas, començo a estar fins al capdamunt de la seva insistència. Satanàs no el pot atendre, que ho entén?
sabeu què us dic? Que ja n'estic farta d'aquestes feines. Que treure la pols, que desempolsinar el mussol, que posar-li les llantes, que encendre el fornal... Jo, quan vaig acceptar fer de patxa, em pensava que podria fer màgia. No et queixis, Pasqual. Fa poc que has entrat i encara tens molt per aprendre. Els nostres amos, el senyor Moció, el senyor Gaspar i el senyor Baltasar, prou feina tenen amb les seves investigacions. Com perquè perdin el temps amb nosaltres. A més, el senyor Gaspar ja ens ho va dir. Vosaltres feu la feina i fixeu-vos que amb el temps ja n'aprendreu. Ja, però és que jo vull fer màgia. I jo només faltaria. Però noi, les ordres són les ordres. Però no esteu preparats. Paciència, tot arribarà. Ei, sabeu què és aquest flabiol? Uala, que és xulo. Deixa'm-el. No toqueu res i feu la feina. Diu en Baltasar que és per encisar tota mena de serps. Què dius ara? Jo també en vull. Va, deixa-ho, no juguis. Home, per tocar una mica el flabiol no pot passar res. Això, tu toca el flabiol, que jo t'acompanya amb les compres. Jo de vosaltres no ho provaria. Que tenim feina, recoll! Però nosaltres estem fent feina. Una mica de diversió no farà mal. A més, ara no hi ha ningú. Però, i si ho senten? O, i si arriben? Per alguna cosa són mals. Sí, home, que estan afeinats i distrets, que per aquestes dates ses majestats estan ocupades. Però sereu tossuts? Voleu fer el favor de fer el que us han dit? Us enxamparan. Que no? Va, Pasqual, toca alguna cosa. Jo només us aviso i després no vull saber res. No siguis poruc, que no hi ha ningú. Molt bonic. Així es treballa? Estic dit de no jugar amb els estris de laboratori. Quan sigui el seu moment ja els podré utilitzar, però no encara. Ja us ho deia, això? Perdoneu-me, ses majestats, la culpa és meva i seva. Xivato, jo no estava tocant, senyor. Ja, però volies fer-ho. Que no? Però voleu callar? Al final s'enfadaran. Bé, deixem-ho estar. Apa, nois, prepara el telescopi. I bé, senyors, i si ens poséssim a treballar? Com tu diguis, Melcior. A qui li toca? Doncs mira primer. A mi. Doncs mira, i digue'ns tot el que vegis. La nit és molt vella, i crec que podrem fer un bon treball. Ja veig l'ossa menor. Esplèndid! Podrem aprofitar l'ocasió per trobar un sistema de medició que ens permeti situar la seva posició. Tu què n'opines, Gaspar? Molt ben. A mi m'agrada més mirar els estels des del meu jardí. Sí, però observa. És més romàntic. Ja tinc l'ossa major. Aguanta-la! I l'estrella polar? També la tinc. No la deixis escapar. Doncs hem d'aprofitar l'ocasió per trobar un sistema de medició que ens permeti situar la seva posició. Tu què n'opines, Gaspar? Molt ben dit. Què passa? Veig. Què veus? Una cosa. Quina cosa? Una estrella que camina. Com? Mira. Un fenomen deu ser aquest, Ni idea. Gaspar, vols donar la teva opinió? Molt ben dit. Quina cosa més estranya. Està mirant tranquil·lament i de sobte, saps? Aquesta estrella. A veure. A mi em sembla que va molt lentament. Tu què n'opines, Gaspar? Molt ben dit. Vull veure una altra vegada. Ah, no, ara et toca a mi. No. Jo l'he vist primer. Vols jo l'he vist més temps que tu? Bé, llavors ho vaig darrere teu. Vols donar la teva opinió, Gaspar? Molt ben dit. Sí, camina molt lentament i sembla que davali. Quina cosa més misteriosa. Ens saps alguna cosa, Gaspar? Espereu, consultareu el llibre. Veiem. Escombra, espasa, estiu, estel... Ja ho tinc! Estel que camina. Aquí. Estel que camina. Una nit, d'un dia, d'un any, a la serenor, d'un capvespre, una estel la veureu brillar. I tot posant-se a bellugar. Un camí us guiarà. Senyal que anuncia l'arribada de Jesús entre els homes. Ell serà qui us portarà la joia més estimada. I dins el nostre cor, com? Senyors, la nit d'un dia ha arribat. El senyal de l'estel. No hi ha dubtes, és aquest. Doncs a què esperem? Senyors,
Posem-nos en camí. Doncs anem a jugar a Jesús. Tu què et sembla, Gaspar? Home, encara no has tornat. Aquí estic, Satanàs, i he anat tan ràpid com podia. Ja era hora, no suporto que em facis esperar. En una missió tan delicada no es pot córrer, company. Així que els rumors són falsos, oi? No, Satanàs, tot és veritat. Què dius, unes curses d'estic per broma? Jo tampoc, transpodent. No pot ser, t'equivoques. Què més voldria? Però han nascut i es diu Jesús. Ah, aquest no bufega. Ell em dóna urticària. Però encara no estem vençuts. No, hem d'atacar més fort que mai. Veniu, fúries de l'infern! Veniu, forces malèfiques. Redimonis, gamarusos, veniu aquí ara mateix, que us cridaran que sóc jo. Oh, bestioles infernals, llafiscoses criatures que em serviu. Quin fàstic de gent que tinc. S'apropen dies tenebrosos, el nostre imperi del mal s'acaba. Hi ha gent de dalt que ens fa la punyeta. Negres rumors per
altres experiències. Un infant ha de néixer i tan sols amb 6 paraules el nostre imperi es farà. Diuen les males llengües que aquest infant, ja de gran, amb un gest d'una paraula, 100 dimonis pot esclafar. Maleït sigui aquest infant i el dia que naixerà. Mai el seu nom vull sentir anomenar. Calla, que infant soc jo. Mai el seu nom vull sentir anomenar. I si els meus dimonis veure qui el pot anar a temptar. Disculpeu-nos, senyor Satanàs. Arribem tard, perquè hem anat a posar carbó a la segona caldera i aquest no troba la pala. El que no la trobaves eres tu i no me la vulguis carregar a mi ara. I a més, aquest havia de preparar les forques i no les trobava. Jo? Quina barra! Però si les havien d'anar a buscar al banyot! És que mira que ets inútil! Sí, home, te'n podria una cosa quan surt de les cares i una pantuflada. Ja us he dit que s'empiparia, és que ja me'l començo a conèixer. Però què has dit, tu? Això que t'empatolles. Però el que passa, senyor Satanàs, el que passa és que... Prou, aneu a un racó, precalladet. Ja en parlarem d'això més tard. Aneu al racó de pensar ara mateix. Bé, anem a l'important. On era? Ah, qui gosa fer la missió que ha anomenat? Escolta tu, podríem quedar amb aquesta i si ens apuntem? Nosaltres. No us vull tornar a veure fins que tingueu la segona caldera ben farcida d'homes i dones. Per vosaltres, pervertits, corromputs, venut a la seva ànima les forces del meu imperi. Aneu, marxeu cap amunt i recordeu-vos d'allò més important. Infants. Escolteu tots, el nostre regne està en perill. Ha nascut un ser de llum que ens vol destronar. Maleït sigui! Pretén sembrar pau i amor damunt la terra. No! Demostrem que som els més poderosos? Visca les tenebres! Esteu preparats per enviar al món? El món serà nostre! Penetreu el mort dels homes. Sí, Lucifer! Que no puguin veure el fill del cel. Així serà, Satanàs! Au, aneu a fer mal. I que res no us aturi. Anem a fer mal!
Què voleu que us digui? Encara no he entès per què el jefe està de tan mal humor. És veritat, porta uns dies que Déu-n'hi-do. Està insuportable. Res no li està bé. Potser li fan mal les banyes. O potser ha agafat un refredat. Tant pujar i baixar de l'infern a terra, que aquests dies fa fresqueta, Però què no escolteu vosaltres? Està preocupat per el naixement de l'infant. Però quin infant? Com si no nasquessin infants cada dia. Ja veus tu quin drama. Però Sara, som-hi-nes. No és qualsevol infant. Si deixem que aquest infant neixi, acabarem de pet a l'atur. A l'atur? Què vols dir? A l'atur no, i que s'ha acabat, que ja no tindrem feina, que deu a l'escalforeta. Bufà, i què farem, doncs? Jo no tinc on anar. Sempre podem treballar de polítics. Home, sí deu estar calentó, però em pregunto si us farien treballar gaire. Feu el favor de callar, home. El que hem de fer és portar a terme la missió d'una vegada. Però quina missió? Jo és que encara no entenc res. O sigui, si neix l'infant, anem de pet al fracàs. I si fracassem en la missió, anem de pet a l'atur. Però vols fer el favor de callar, home? Mira que m'estàs posant nerviós. I quan em poso nerviós, la cama se m'aixeca sola. Pareu, però han redimensionat banyet i en banyeta. Potser s'han perdut. O potser s'han cagat, que aquells dos molta boca i després... Ei, bona gent, què hi ha? Ei, bona gent, què hi ha? Però on redimensionat? Posat? Nosaltres vam buscar l'hostal, però com que no es trobava, al final us hem hagut de buscar pel bosc. De quin hostal? De què parleu? A nosaltres ens han dit, quan sigui ben fosc i parin a dormir, aneu i busqueu els pastors que estan dirigint-se cap a Betlem. I quan els trobeu, allà seran els altres esperant-vos. I què de què? Doncs que la gent dorm als hostals, no passa al bosc. En ple desembre hem fet que fos. A més, l'únic hostal que vam trobar estava ben destrossat. No hi quedava res. Esclar, trossos de soca. L'hem destrossat per obligar-nos a dormir al bosc. Ara ho entenc tot. Ah, coi, això es diu abans. Així qualsevol. Gamarussos que sou, oi va, que en tenim feina. Coita, tu, aquí tenim el ramat de vents i farem de les nostres. Vols dir que funcionarà? No ho sé, però les ordres són les ordres. Hem d'aconseguir que facin malifetes. Apropem-nos i observem-los. Jo algú! Què diu ara aquest? Sí! El tresor! Què diu d'un tresor? Però vols fer el favor de tancar la boca, bestiola infecta? Que no sento el que diu. Un pessebre! Un tresor! Coita, banyeta, aquí tenim el fil per enfilar l'agulla. Tinc entès que els homes es maten pels diners i aquest parla d'un tresor. Jo no n'estic gaire segur. Això no es pot sortir res. Calla, banyeta, no siguis sorrut. Els començarem que es barallin, s'envegin, que desitgin aquell tresor. Veuràs. Desperta, desperta, el teu amic sap d'un tresor. Deixaràs que se'l quedi per ell solet? Ara tu, banyeta. Doncs em sembla que el teu amic Plàcid sap l'amagat d'un tresor, però em sembla que t'agradarà. Rediable, banyeta! Has de ser més convincent, més afalagador. Incita'l. Bé, ho tornaré a fer. El teu amic Plàcid sap l'amagat d'un tresor i em sembla que t'agradarà. Un tresor, però em sembla que no el vol pas compartir. El toca jugar. Noiet, desperta, tens una mica sap un lloc on hi ha un tresor enorme i ple de diners i el vol només per ell. Fixa't, ja desperten, ja reaccionen, amaguem-nos. Bonica nit! Quina mandra! Què? Trobo que parleu molt poc aquesta nit. Quan un no parla, és que no té res a dir. Si no teniu res a dir, digueu res com a mínim. Si tingués alguna cosa a dir, us ho diria. Podeu estar segurs. Home, no sé si ja s'ho diríeu tot. Què vols dir? Que amaga alguna cosa, potser? Quina cosa hauria d'amagar? No seràs tu qui amaga la cosa. Però quina cosa? Parleu, home, parleu sense embuts. Alguna cosa de què? Jo només sé una cosa. Aquí la cosa és que algú sap alguna cosa de la cosa i ningú no diu res. Vinga! Si sé alguna cosa, no et comprenc, Roc. I tu, Fidel? Jo? I ara? Però esteu incerts que no sabeu res de la cosa? De la cosa? Quina cosa? Ah, del tresor. Ahà, ve tu aquí. Bé, i què? Què de què? Creus que serà veritat? Què? Això del tresor, clar que és veritat. I què és el que tu saps? Això, explica. Jo? Em
Gràcies, sé que ho sap. Escolta, que aquest parla com somia. Ei, que dorms? Un tresor! Dins el pessebre! Però on és aquest pessebre? Un tresor! Una música! No en traurem res d'aquest. Vosaltres sabeu de quin estable parla? I tu, que el saps? Jo, esclar que sí. I tu, Roc? Esclar que el sé. I tu, que el saps, Japó? Esclar que sí. I és el mateix que el meu o que el meu? S'hauria de veure. Anem a mitges? A mitges? D'acord. Va, comença, Fidel. Sí, home, que comenci en Japó. No, en Roc primer. No, tu. Sabeu què? Podríem donar un detall que l'escrit, us sembla? D'acord. Escolteu, en primer lloc s'ha d'agafar el paper recte que està al costat darrere. Esteu d'acord? Sí. Després, travessar el rierol i comptar 100 passes cap a l'esquerra. Esteu d'acord? D'acord. Després, continuarem per la carretera i passem per l'Hort d'en Simó. Esteu d'acord? Sí. Travesses recte cap al barranc del Mort. D'acord, baixes, puges, travesses el bosc cremat fins un creuament de camins amb arbres i roures. Esteu d'acord? D'acord. Tens semblat mentider, no hi ha ni creuament de camins ni els roures. Jo mentiré, tu sí que ho ets poca solta. Caire, galifardeu. Ei! Qui són aquests crits? Què passa aquí? És aquest, que és un mentider. No, és ell, tots dos, que són uns mentiders endemoniats. Però podeu explicar per què us baralleu? Perquè aquest no ens vol dir on està amagat el tresor. No, és ell que ens vol explicar on és l'amagat del pessebre. Però quin tresor? I quin pessebre? Coi, que tu ja saps, no em vulguis enganyar tu també. Això, digues, que ho volem saber. Calla, que ens descobriran. Però jo vull saber on és Et dic que callis. Ah, ja sé de què em parleu. Estava somiant. Ha estat en el meu somni que ho he vist. El tresor n'és l'infant Jesús i el pessebre és a Betlem. Però quin és aquest Jesús? No ho sé, potser és el que guarda el tresor. Escolteu, hauríem d'explicar tot això al jefe, no us sembla? Som-hi, doncs, i que ens doni instruccions. Apa, vinga, passeu cap a l'infern del pet. Pastors, pastorets, aixequeu-vos, alceu l'esperit, us porto la bona nova, correu, apropeu-vos. Això, escolteu la bona nova. Què és aquest rebombori? Escolteu tots una notícia tan esperada. Quina notícia, jo tinc son i fred. La que us hem d'anunciar amb molta alegria. Caram, doncs sí que ha de ser especial. És tan emocionant. Quins nervis, no ho saps prou. Tranquil·litzeu-vos i escolteu. Passar un fil de cabra de nit com uns àngels s'han apropat davant meu i cantant m'han explicat el prodigi que succeirà aquesta nit. Un vell infant naixerà i tot aquell que li ha dit un xic que caliu al seu cor se'l vagi a adorar. Però naixerà aquest infant. Això, on? Naixerà a Betlem, en un humil pessebre, i l'estel us guiarà. Aquest mateix estel que ens acompanya. Que fins Betlem ens acompanyarà. Anem, jo li faré una jarreta de mel. Li donaré pa fresc i formatge. Jo li faré una pell d'ovella. I una mica d'herbetes. Jo aniré al bosc per fer llenya i fer un bon foc davant del foc. I jo li faré una sopa ben calentona. Anem, pastors, que l'hora ja passa. Anem corrents a veure l'infant. Ai, banyeta, què hem fet nosaltres per mereixer això? Ai, Quin és de bèstia, jefe? M'ha plantofat un cop al cap darrere. Bé que te la mereixes, que porteu uns dies... però per què està tan histèrica aquell dimoni que li he fet jo? Quan li has donat Jesús, sembla que s'hagués empesat un pinyol de pressa. És veritat, se li ha posat la cara de tots els colors. A ver i per a ver. De vermell ha passat de verd de vermell i de cop groc. I quan ha esclatat? Ui, quan ha esclatat, mareta meva, quina por. Calla, està com una cabra. Com un cabrí. Els ulls li sortien de les conques. I tenia la cua ben dreta. Tot això per mi fa
sembla que no t'ho hagi explicat vegades, que amb aquest infant tots els plans del jefe se'n van a Norris. Encara no sé com un cap de troncs com tu és capaç de fer 2 passes sense estropegar-se. Burro més que burro. Bé, i ara doncs què hem de fer? Nosaltres marxar, les ordres eren per aquests 2 cons de mona. Au, anem doncs, que aquí ja no tenim res a fer, ja s'ha parat aquest torn. Sempre ens toca rebre, tu. Deixa'ls, que nosaltres hem de quedar amb el jefe. I quines eren les instruccions? Jo no m'he assabentat de res. Amb la plantufa de clater que m'ha fotut... Calmatessi. Però què està liat? És el que jo penso. Està tocat el bolet. Clarament s'ha begut l'enteniment. El petit infant. Que home, que s'ha passat, s'ha passat. Que em maltractessin a mi no ho trobo bé. Però un infant... Aquest és un... I més, i 3 vegades més. Saps què et dic? Què? Que plego, que ho deixo, me'n vaig. Doncs jo també. I a tu, té. Doncs jo, té. Per on han anat aquells pastors? Jo també vull conèixer l'infant Jesús. Espereu, que venim a vosaltres, espereu. Què passa? Això què passa? No us entereu de res. Jo estic a l'última. A l'última de què? Si portes les sabates de quan vas fer la comunió? Dones, sempre a les xafarderies esteu pendents. Que ja som independents. Havia cagut les dents? Ah, sí? Quina llàstima haver perdut totes les dents. Quan era jove les tenia tan maques. Era l'enveja de tots. Que no, home, ha nascut el fill de Déu. Què dius ara? Oh, quina alegria! Ha nascut el fill de Déu? Home, algun dia o altre bé havia de passar, que sempre em fot de tot un gra massa. El jovent d'avui dia no soc prou gra. A mi, la meva mare em va ensenyar com s'havia de fer. I s'ha de dir que em queden uns cigrons per agafar-se els dits. Què diu el Cisco? Que ja ha passat el miracle, que ha nascut el nen Jesús. Què dius, que hi ha un embús? Mira que que ja ha nascut el nen Jesús. Miracle! Valga'm Déu, miracle! Ah, sí? Quina alegria! Sembla quan va néixer el meu nebot. Estava de guapo. Va pesar quasi 4 quilos. Calla! Ja deia jo que això d'independència va per llarg. Doncs que... Ah, sí, que em fa una mala jurícia. Estàs ben sorda, Rosalia! Gorda jo, això vosaltres. Senyor, que el nen Jesús vingui acompanyat de més paciència. Catorze, 28, me'n porto 2, és aquests que fan 37, 24, 36, 36 i 24, no, 26 i 37. 26 i 37 és el mateix que 36 i 26. Oi, tothom? Què? Xeramelles? Vicenç? Com va aquest set? Teniu comptabilitzat tota aquesta rodalia? Nerviosos o que estem nerviosos? Home, doncs... Estem molt nerviosos, ho hem comptat 3 vegades. Un any se'ns obre, l'altre se'n porta, no surten els números. A veure, on érem? 28 i 36. No, 24 i 36. I què? Creieu que vindrà més gent? 46, 47... Què? Doncs home, encara queden 2 o 3 poblets més. On érem? 46, 47... Doncs m'han dit que l'altre estat té més gent de la picat. 44, 45, 46, 47, 48... Bon dia, xeramies. Companyia. Que no tindríeu pas unes pastanagues. És que m'ha vingut molta gent i no puc fer menjar per tots. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59... 60! 60, 60, 60! Què? Com van els números?
60, 60, 60. Que què? Que com us van les sumes? Bé, força bé. Ho he dit? Està claríssim. Has dit bé, força bé. Però seran, que parlen de 100. Havies dit 24 i 36. Doncs em sembla que és 80. Ah, no, eren uns 70. Tornem a començar, Vicenç, tot i que ja he comès estatiu. Jo sempre estic una gana. Tu sí que ets ruc, dir-te cansat. Tornem a començar, sí! 24 i 36 o 36 i 24? 24 i 36. Bé, me'n vaig, que tinc molta feina. Ja et faré portar les pastelades. Adéu, xeramies. Em sonava que era uns 40. Per fi ja puc tranquil·litat en aquest carrer. A veure si es poden concentrar. Això, a veure si se'l treure una... Centrar-se o no, concentrar-se. Calleu, que us de soca! A veure, 24 i 36. 24 i 36. Per ordre del senyor Batlle es fa saber a tot el poble de Betlem i voltants de les rodalies que... Jo em sembla que prego, això no es pot treballar. Doncs jo trobo que toca prou bé. Sabeu que jo de jove tocava la trompeta? La inscripció en el cens avui divendres quedarà tancada, així que es pongui el sol fins dilluns vinent al matí. Sabeu què? Podríeu anar a buscar els entrepans per dinar. Vosaltres? Sí, vosaltres. Ja, prou. Tornem a començar. I Jeremies, que no t'estronc, eh? I jo, Vicenç. Ara sembla que no ve ningú. Aprofitem. 24 i 36. 24 i 36. Jove, Que estic en estat. No puc tindre aquests ensurts. Disculpeu, ens heu agafat els previnguts. estàs fals el cens? Però que no veus treus d'asa? Què et penses que estan de botellón? Sí, és aquí. Venim a inscriure'ns la meva muller i jo. Bueno, a mi tenen far. Jo l'únic que vull és una dutxeta, un bon sopar i un bon liter. Molt bé, i com us dieu? Jo Sant Josep, I la senyora? la Verge Maria. Ei, què passa? Que perquè estic en estat et penses que no puc parlar o què? Molt bé, ja està. Guardeu-me el full més blanc i més bonic per un infant que aquesta nit ha de néixer. I per cert, sabeu dir-me d'alguna posada? Una posada? Un hotel, no? Sí, bon home, n'hi ha una allà i una mica més i una altra. Moltes gràcies. Gràcies a què? Que si uns funcionaris treballen com els Reis Mags un cop a l'any i els faré gràcies. Ens hauríem de portar la feina a casa, si no, no l'acabarem. Carol, mira el reloj. Però és que... Disculpeu, hostaler, tingueu cura de la meva muller, tan sols un racó de Manel. No pas gaire. Quines queden de caritat? El negoci del negoci. No te pots educar. Bona nit. Però què s'ha pensat aquest tio? Com que no pas gaire que no saps passar pel caixer abans de sortir o què? Ets casat? Anem a veure. Senyor, però jo ja no tinc edat per aquestes coses. Esteu bé, Sant Pau? Sí, fillet, sí. Quin dia, tu? Ja ho has comprat l'estable? Sí, Sant Pere, està bé. Natíssim, si poden menjar sopes al terra. Si poden menjar les sopes al terra. I la palla? Està neta? També, acabada de posar. Acabada de treure de la bola. I el bou, quina mula.
El bou sí, la morenada, però servirà, oi Sant Pau? Sí, això estarà bé. Ai, se'ns oblidava una manteta. Sí, ja sabia jo. Disculpeu-nos, anàvem atabalats. Bé, ara segur que això està fet? Sí, Sant Pere, segur. Que estic catabalat. Això no passa cada dia i no ha de fallar res.
Si tu vacances. I tu, què ets sempre feliç? Llegetes, calculetes... Sento petjades, algú s'acosta. Això vol dir que arriba al final de la nostra feina. Ho hem de fer bé, eh? Sí, sortirà el rodó i després encara hi vas a esperar. Bona nit. Bona nit, senyora Maria. Bona nit, senyor Josep. Com tal està escrit, està tot confortable. Passeu. Però què és això, Josep? On està el jacuzzi? Això li diuen hotel de 5 estrelles. Bé, tal fet, el que hagi de ser serà. Pep, joves. Em sembla que no som pas tan joves. Crida una mica, home. Pep, joves. Ah, és a nosaltres? Sí, home, us voldria preguntar si en aquestes rodalies hi ha una cabana de pastors on diuen que ha de néixer un infant. Una cabana, que no hi ha el temps per dormir aquí. Home, i tant. Precisament aquesta... Quina flaire de banya cremada! Aquesta festa també estava amb cerca nosaltres. Ja ho sabeu, vos. Però no dèieu que la coneixíeu. Em sembla que no som pas tan joves i no tenen pinta de gaire espavilats. Nosaltres i ara? No pas. Escolteu, amics meus, gent molt poderosa m'ha dit que no convé que neixi aquest infant, que ens pot fer molt de mal. Qui t'ha dit això? Tu no m'havies explicat res. Va tu a l'olla, què dieu? I ara què diu? I per què el voleu saber? Si m'ajudeu a trobar-lo, podreu compartir amb nosaltres el poder de l'imperi del Satanàs. Riqueses, luxes... Ei, ja saps que jo t'ajudo, oi? Què diu? Què? Us puc donar una bona picassota de diners, confieu en mi, paraula de dimoni. On està aquesta pasta? Fa dies que t'ajudo i encara no he vist ni un duro. Ah, caram, aquest és ell. Ara ja sabem qui ets. Ah, maleït Satanàs, ja veus les teves intencions. No en tens prou en fer maldat i en el greu cor dels homes, que fins i tot vols fer mal a aquest infant. I aquest infant neix Jesús. Ell serà qui amb la seva llum, les seves tenebres, ha de trencar la llum esforça de portar. I a la fi la teva maldat, i ara fugiu d'aquí, obsolets. Aneu cap a les profunditats, que la mirada d'aquest infant els il·lumini. S'han cagat, sí senyor. Sant Pau, Sant Pere, feina feta, ha quedat bé, oi? Molt bé. Mil dimonis escaldats! No puc deixar-vos ni un moment sols, colla inútil fiscós. La propera vegada, si teníem, enviaré els següents a peta de caldera. Ah! Disculpi, senyor, ha estat culpa nostra. Sí, ha estat culpa d'algú, ha estat culpa de... Sí, per totes les tenebres nosaltres no hi hem pogut fer res. Ah, com que no? Només havíeu d'impedir que nasqués l'infant. Tan difícil era això? Home, si senzill no era. Home, difícil... Ah, senzill no era. No, senyor. Calla, bèstia immunda. I ara què faré jo? On aniré? Aquí fa fred i a mi m'agrada el foc. Les xapuretes. Les flames. Les tomacades de... Infern, jo començo a tremolar. Caps de soc, ara sí que estic perdut. Satanàs ja no em deixa de tornar a l'infern mai més. Lucifer, doncs ara què farem? Jo no t'entenc, què vols dir? On anirem? No sé, colloinetes, deixeu-me pensar. Que em deixeu pensar, us dic. Lucifer? Què vols ara, dimoni estúpid? Ah, que jo voldria un cafetonet ben calentó amb un parell de croissanets i una mica de... Calla i deixa parlar, tros de soca. Que potser se m'acull. No sé, pensava. Ah, que tu penses. Aquesta sí que és bona. Senyor, ell es refereix a... A què, eh? He sentit el mateix que d'aquí uns quants anys una bona feina que s'ha de tornar. A la zona, digues, m'interessa. Doncs veurà, senyor, sembla que d'aquí uns quants anys es crearà una cosa que es diu democràcia. Naixeran els parlaments dels presidents. Diuen que la feina dels polítics és una bona ocasió. Fins aquí l'obra dels Pastorets del Peguera. Un aplaudiment per tot l'alumnat. A la classe de primer A, un gran aplaudiment. I després
que us hagi agradat tant com a nosaltres fer-ho i ara, si ens permeteu un moment, us volem mostrar el que hem fet durant aquest primer trimestre, perquè el que hem mostrat és el procés d'aprenentatge per fer aquesta obra de teatre. No som una escola de teatre ni de música, per tant el que sí que és interessant el que han après els vostres fills durant aquest primer trimestre. I ara us volem mostrar un vídeo molt curt on es veu reflectit aquest treball. Per què al Peguera, un institut públic, fem uns pastorets? Doncs perquè per nosaltres és un projecte educatiu, és un projecte de centre. En ell treballem 3 dels vectors més importants del currículum, que són benestar emocional, pertinença a un grup, adonar-me de reconèixer les emocions de l'altre en mi, treballem universalitat, vol dir que en un únic projecte tots podem aportar el nostre sense sentir-nos diferents, i treballem també un enfocament globalitzat. Per tant, amb un únic projecte, quantes competències alhora treballem? Per tant, el projecte ens interessa, creiem en ell, creiem en els pastorets del Peguera. Doncs a la matèria de música el que treballem bàsicament són les competències personals. Per tant, agafem la música com a eina per poder observar i avaluar els paràmetres que són la participació, l'escolta, la cooperació, la gestió del temps. Per tant, aquí no formem la disciplina com una escola de música, però treballem tots aquests aspectes no només pel projecte dels pastorets, sinó per fer persones del futur. Doncs estem fent un joc que es diu la taca d'oli, que serveix per aprendre'ns millor el paper i doncs fem parelles i entre nosaltres ens ajudem a aprendre'ns el paper de l'altre i quan tots dos ens ho sabem bé, doncs anem a un altre grup i ajudem. I així ens anem separant i anem ajudant a tothom. Hola, Melissa. Hola. Què heu estat fent avui? Avui hem estat fent l'estructura de la lletra de la cançó. I qui se l'ha inventat l'estructura? Doncs nosaltres. I la lletra de la cançó, qui l'ha fet? Nosaltres també. I qui ha ensenyat a l'altre grup d'interpretació? Qui ha ensenyat l'estructura de la cançó? Nosaltres. Bueno, pues necessitem millorar una mica el to de veu, però alguns també l'han millorat. Necessitem fer més cas al director. Avui ha sigut la Iman a l'actor Ocel Estrellat. Però sempre és l'Iman? No, cada dia canviem de director o director. I al final de la sessió què es fa? Al final de la sessió tenim un secretari que cada dia és una persona diferent que apunta les conclusions i com ha anat l'assaig per poder-ho millorar als següents assaigs. Moltes gràcies, Maria. Hola, noies. Quin curs sou vosaltres? Quart. I com esteu col·laborant en aquest projecte? Pues el nostre professor Sergi ens va demanar que ajudéssim una mica els nois de primer per fer els pastorets i els estem ajudant amb la coreografia i els grups i tot. I com heu vist l'alumnat de primer d'ESO? Pues estan una mica esverats, és una mica difícil tractar amb ells, però... I què esteu aprenent en aquest projecte? Pues a posar-nos a la pell dels professors.
paciència i ara tindrem unes paraules del director del centre, l'Ignasi. Endavant. Bueno, primer de tot, gràcies per haver vingut. Jo només diré 4 coses. La primera de totes és que realment fer els pastorets cada curs amb els de primer d'ESO per als nois i noies és tot un seguit d'aprenentatges, que jo no els desgranaré aquí, però ja ho heu vist, des de funcions de director o directora, com a secretari, com a secretària, com a actor, etc. Aprenen a cantar, aprenen a escriure unes cançons, aprenen a declamar-les bé, s'aprenen multitud de coses. És un aprenentatge que dura un trimestre, són moltes hores a darrere de feina. Vosaltres, com a pares i mares, segurament ho heu patit a casa, aquests moments de nerviosisme, que no em sé el paper, que em falta un tros de la disfressa, etc. Això és la primera cosa. La primera cosa és aquest munt d'hores que els nois i noies s'han dedicat a fer aquesta obra, que ha durat 1 hora i quart, 1 hora i 20, però penseu que han après també moltes coses. La segona cosa és que jo, si no s'haguessin presentat al principi com a alumnes de primer d'ESO, podria, jo dic així, una mica en plan de broma, podria haver colat perfectament com una companyia de teatre. No, jo dic de debò. Mira, un exemple, avui hem anat a veure també una exposició de fotografia dels de primer d'ESO i les fotografies semblaven fetes totes per professionals i les havien fet nois i noies que estan fent segon d'ESO. O sigui, la segona cosa és aquesta, que els nois i noies han treballat gairebé de forma professional com si fos una companyia de teatre de 150 persones. Jo crec que això no n'hi ha cap. Jo no sé, això potser... No crec que hi hagi cap amb 150 actors i actrius. Són molta gent, i a més coordinada, i que tothom és important i que tothom té un paper i un petit rol. Després volia dir 4 coses. Ara la tercera és que, sobretot això, els agraïments van cap als nois i noies, tots de primer d'ESO, però també pels pares i mares, que els heu hagut d'aguantar en aquests moments a vegades crítics a casa, on s'han de prendre els papers o fer disfresses o el que sigui. Després també, sobretot, a la dedicació que han tingut, també hi ha agraïments pels tutors i tutores, que han dedicat també moltes hores a acompanyar els nois i noies, pels professors també, de les diferents àrees, i sobretot per la direcció, el director de l'obra, que és el Sergi també, que hi ha dedicat moltes hores i molt d'esforç, amb els altres professors de música també, i bé, ja està. Aquestes són el que us volia dir. No, falta una cosa, he dit 4 coses. La quarta cosa era, i això els nois i noies no ho saben, i vosaltres potser tampoc. Demà, com que han fet una feina dura i els hi ha costat i han estat batallant, i sobretot aquestes 2 últimes setmanes han estat molt concentrats en el que fèiem, demà, com a cosa excepcional, els deixem entrar a les 9. A les 9 poden entrar tots els nois i noies, i els tutors també, no? I tutores també, o no? Això depèn del cap d'estudis. Bé, moltes gràcies a tothom i sobretot un fort aplaudiment pels vostres fills i filles.